Sabies que al cor de Catalunya hi ha una muntanya on un poeta català hi va escriure la nostra ànima? Avui et porto a la Mare de Déu del Mont, al mirador sagrat on Verdaguer va tocar el cel. Entre la Garrotxa i l'Empordà s'alça aquesta muntanya de 1.123 metres. Des d'aquí hi pots veure el Canigó, el Pedraforca, la plana empordanesa i en dies clars fins i tot la Mediterrània. La llegenda diu que fa prop de 8 segles un pastor de Beuda veia com cada dia una de les seves vaques desapareixia al cim del mont. Un dia la va seguir i dins d'una esquerda de la muntanya en la roca hi va trobar amagada una imatge de la Verge. Aquell signe es va prendre com una revelació divina i al segle XIII s'hi va bastir una capella per venerar-la. Amb el temps, el lloc esdevingué santuari i entre 1311 i 1318 l'abat Bernat hi construí aquest santuari que avui en dia encara domina el cel de l'Empordà. Segles després hi va arribar un home que buscava inspiració, Jacint Verdaguer. Capellà, escriptor i ànima del Renaixement català, va fer de la llengua la seva fe. A dalt del món hi va trobar la pau, la inspiració i la veu del país. Aquí, entre el cel i la terra, va acabar Canigó, el seu poema més gran. Una epopeia que uneix llegenda, amor i pàtria. El Canigó no és només una muntanya, és el símbol de l'esperit dels catalans i catalanes. La Mare de Déu del Mont és més que un cim. És un altar natural on la paraula i la muntanya es fonen en la història. Segueix-me per descobrir més racons de mar i muntanya on la cultura catalana encara respira. I recorda, cada muntanya amaga una història o una llegenda. Aquesta em va inspirar un poema. I si t'ha agradat, comparteix. Així, entre tots i totes, mantenim viva la cultura.